agrair a tota la gent que ha fet possible un dia com el d'avui. Perquè avui és un dia que per als catalans i per les catalanes passarà a la història. I de ben segur lo recordarem molts dies, perquè el que s'està aconseguint avui, aquí a Barcelona, de fer aquesta V baixa, és una cosa que no passa tots els dies. I si es fa això, és perquè realment hi ha un sentiment que tenim dins i que per amb ell hem de treballar. Per això aconseguirem el nou membre de He loves you. I'm the